Bona vesprada, terrícoles. Permeteu-me que es presente. Soc Bernat Android de primera classe, secretari del Consell Suprem de la Galàxia Beta Zeta. I aquestes són les meves germanes, Acerina i Espacialeta. Hem vingut a la Terra en missió científica, pacífica i dentrífica. Dentrífica, sí. Abans de partir, la nostra mare ens va avisar. Sí, Bernadette, Acerina, Espacialeta, sobretot, no us oblideu de rentar-vos les dents cada matí. Heu de saber que a la nostra galàxia hi ha 3 tipus de planetes, de terra, d'aire i d'aigua, i cadascú té els seus animals diferents de cada banda. Però hem sabut que al vostre planeta, la Terra, conviuen els animals que caminen per terra, d'altres que volen per l'aire, d'altres que naden dins l'aigua. Quin desgavell! Sí, així és. Així que, estimats terrícoles, hem vingut a investigar. Però abans de continuar, ens agradaria que coneguéreu els altres membres de la nostra tripulació. Tinc el gust de presentar-vos el pilot de la nostra nau espacial, habitant del planeta d'aigua Mercuri, amb tots vosaltres. Simple d'escatus! Hola, terrícoles. Voleu que vull cantar una cançó del planeta Mercuri? Vol que te cante una cançó del fons de la mar? Contem la cançó del fons de la mar. L'escatus és un gran pilot, no hi ha dubte. Però no s'haurà conduir fins a la Terra sense la col·laboració d'un altre col·lega. Amb tots vosaltres, des del planeta Ventus. El nostre vigia Alicu!
Però ja em direu que hauríem fet a la Terra sense la col·laboració de la millor detectiva de la galàxia Petaceta. Amb tots vosaltres des del planeta d'arena Sorratur. La increïble, la incomparable, la formiga més intel·ligent de la galàxia, Buscarina! Hola, terrícoles. Sabeu que estic molt content de visitar el vostre planeta. Venim acompanyat de la reina de Sorratur, que ens va saludar. Estimats terrícoles, vinc de Sorratur, el planeta més meravellós, i vos convide a visitar-nos quan vulgueu. Bé, ara que estem tots presentats, continuem. El dia que vam arribar al vostre planeta, vam aterrar la nau al costat d'un camí. Vam eixir i la primera cosa que vam veure va ser un ésser molt estrany. Sí, de color verd, que caminava damunt d'unes llargues cames. Sí, i a l'Icur li va preguntar si era una alienígena. Bon dia, eres una alienígena? L'estrany animal
li va respondre. No, som pallasos! Ja s'ho de matar! Vaja, quina mala sort. Hauríem de buscar un lloc més discret. A la fi vam aterrar enmig d'un prat cobert d'herba i flors. Quina meravella! Han de reconèixer que teniu un planeta molt, molt guapo. Van eixir de la nau i van trobar un animal molt curiós. Sí, i s'arrossegava per terra, molta poca por. I s'emportava la casa per tot arreu. Sí, i Buscarrina li va dir que ja tenia la primera prova. Ja tenim la primera prova. A la Terra hi ha animals terrestres. I Buscarrina li va demanar com es deia. El xicotet animal va traure dues banyes, primes com un fil, i li va dir: Hola, sóc el senyor Caragol. Voleu escoltar una cançó dedicada exclusivament per a mi? Camina que caminarà. Van trobar la primera casa de terrícoles. Sí, i dalt d'una teulada hi havia un animal pelut amb mostatxos i una llarga cua. Sí, i sabia dormir en l'escalforeta del sol del matí i ple d'escantos el va cridar. Tu era teulada baixa ja. L'animal va obrir un ull, es va espantar tant de veure's que va pegar un bot i el va tirar de dalt de la teulada. I, oh, sorpresa! Era un animal terrestre o un ésser volador? No ho van saber perquè va desaparèixer. Això sí, abans de perdre de vista, van veure que a la seva boca duia una cosa de menjar de color roig. Tal vegada es va pensar que li ho volíem agafar. El que no van saber són un gat que tenia en la boca una sobrassada. Escolteu, de atents que no hi ha mos sale la teulada. Ja me
coneixeu, sóc un gat. Més enllà van descobrir un torrent d'aigua clara i espumejant. I ple d'escatos va voler comprovar si hi havia animals nedadors com ell. Sí, i que content es va posar quan va trobar peixos de tots els colors. Però quina cosa més estranya! També hi havia 4 animals amb l'aspecte d'ocells. Sí, tenien bec i ales, però en lloc de volar nadaven dins del torrent, fins i tot submergint el cap sota l'aigua. I ple d'escatos, molt sorprès, li va dir: Bon dia, i vosaltres què sou? Ocells, peixos o animals terrestres? L'estranya criatura se'l va mirar, va somriure i li va dir: Som quatre ànecs. Els ànecs som ocells principalment aquàtics, normalment més xicotets que cignes i oques. I els podeu trobar al principi
principalment en aigua dolça, on també rius, estancs i grans basses d'aigua, i també a la mar. Són animals tranquils que arriben a viure en zones urbanes, com els parcs amb xicotits llacs. I per a conèixer-los millor, aneu a escoltar la nostra cançó. La cançó es diu Mireu els meus ànecs. Quan encara es miraven aquells animals que sabien fer tantes coses, Buscarina va descobrir un altre animal singular. Era xicotet, de color verd, amb les cames llargues, i saltava per damunt les roques que eixien de l'aigua del torrent. I Buscarina li va preguntar: «És un guàrdia civil, xicotet?» Aquell animalet, segurament ofès, va onflar la papada i li va respondre: «No digues animalades, soc una granota i estic esperant el meu enamorat el gripau blau». Escolta't el meu nom, sóc el més ric, el més bonic i no necessite cap amic. Abans d'anar-me'n amb la meua enamorada, la granota, escolteu la meua cançó, El gripau blau.
pins van sentir una dolceta musiqueta. Jallicurt, que tenia l'oïda molt fina, ens va guiar per entre els arbres fins que vam afinar d'on venia aquella melodia. Damunt una branca d'un vell pi, un osset amb el cap gros i uns ulls enormes ensenyava a cantar una coral d'ocellets més xicotets. Jallicurt es va escometre. Rebombori més espantós. Bon dia, canteu molt bé. Em podríeu dir qui sou? El mestre li va respondre: Soc la Cucú, professora de música d'aquest bosc, i si voleu podeu cantar amb nosaltres, el cucut i la guimbarda. gràcies a la mestra Cucú per la seva amabilitat i van continuar el nostre camí. Al cap d'una estona vam arribar a un poble. Devia ser un dia molt important perquè celebraven una fira. Quin ambientat! Els terrícoles es passejaven per casetes i parades, miraven i tocaven. I compraven i venien de tot: eines, joguines, menjar, roba per a vestir-se i sobretot plantes i animals. Sí, i just davant de nosaltres un home va comprar una rateta per al seu fill. Encara no l'havia pagada i es va menjar la rateta. Però un gos es va arrimar al gat, un garrot va farinar el gos. I un foc va cremar el garrot, i l'aigua va apagar el foc, i un bou es va beure l'aigua. En fi, un embolic sensacional. Semblarà la fi del món. Quin rebombori més espantós.
Quan semblava que el món anava a passar d'ull i cap de volta, tot es va acabar. I la gent es va posar a fer aplaudiments. S'havien tornat bojos? Al costat meu hi havia un pagès que reia per les seves butxaques. Jo li vaig preguntar, no vas espantar tot això? I l'home, sense deixar de riure, em va contestar. Com vegeu, estimats terrícoles, anàvem ben equivocats. En la nostra ignorància havíem pres una batalla que això no era més que un teatre. Un entreteniment, un xoc. Després van saber que la dansa de la rateta era una tradició que es repetia cada any en aquella fira. Quin paperot, quina manera de fer el ridícul. I al final la dansa de la rateta ja s'havia acabat i tot el món semblava a la plaça per fer un gran ball. Nosaltres també volíem ballar fins que els ossos ens van fer mal. Ens haurien quedat en aquell poble uns quants dies, però teníem que tornar a la nostra galàxia per donar compte de la nostra missió. Havien trobat respostes als nostres interrogants. A la Terra hi ha criatures terrestres, voladores i nadadores. Fins i tot hi ha animals terrestres que saben volar
els voladores que també saben nadar. I així estem com els terrícoles a punt de pujar a la nostra nau espacial i tornar a casa. La Terra és un lloc estrany, però molt interessant i sobretot és molt divertit. D'ací un moment marxarem, però sempre ens portarem al nostre cor. Adéu!